motiu del 25 aniversari de la Fila Mercaders, avui va presentar-se la primera marxa dedicada a esta fila. Des de 2016 ja tenien dues obres, una marxa i una fanfàrria, obres de Pepe Grau i Javier Marimón, dedicades al sultà 2016 Juan Borràs. Avui s'estrena una composició del carcaixentí Rai Delgado Salom, que està molt unit a la festa del Zira per moltes de les seues composicions, del seu privilegiat cap va eixir en 2014 la marxa Tafaners 2014 dedicada a la fila Cavallers Conqueridors del rei en Jaume, així com Costa Capità dedicada al capità cristià 2022 Joan Carles Costa. Avui s'estrena Mercaders del Jacirat, que recorda el passat esplendorós de la nostra ciutat, que era lloc d'obligat pas de mercaderies entre el nord i el sud de la taifa de València i posteriorment del nostre regne. Ara escoltarem aquesta peça per primera vegada.
presidenta de la fila de cadets, María José Lorenzo Leal, que rebrá el guió de la marcha de más del nostre director.